què penso de la política, que està anclada al passat. El món evoluciona i la política no. Més o menys el mateix que fa un segle, no? Funciona igual, però n'hi ha alguna que falla. El que passa que n'hi ha alguna que falla, però ni sé ni vull saber. Jo crec que el que no puguis ajudar a arreglar-lo no lo critiquis. És massa fàcil. Si no hi ha política hi ha dictadures, que llavors és molt pitjor. No hi penso, és més una cosa de sentiment i més aviat el sentiment és negatiu. La política, tal com s'entén avui, perquè la política en sentit profund penso que potser la faig més jo que no pas els polítics. Jo creia que les decisions importants per al país es prenien des d'una certa racionalitat, que pot ser racionalitat econòmica, racionalitat demogràfica, alguna racionalitat, que eren uns cabrits, que no daven llibertat, però que els que manaven sabien el que feien. Un dels susto que em vaig endur quan vaig entrar al Parlament, semblant a quan era petit, un dia que em vaig adonar que el papà patinava, que no sabia alguna cosa, és que la política permet a la gent creure que en un món que és majoritàriament aleatori hi ha algú que fa de subjecte del que passa. Mira, aquests que fan això, que bé, que malament. Hi ha un subjecte que subjecta les coses, per entendre'ns. El que ha anat passant, en canvi, és que aquest subjecte te n'adones que en lloc de ser un Führer que du les coses, és un surfer, que fa surf sobre les coses i que tracta de posar-se davant de les coses que passen és una manera de fer com si les condueixes. La cançó aquella María Cristina me quiere gobernar, pero le sigo la corriente, porque no quiero que diga la gente que me quiere gobernar. Posant-te davant de l'onada, sembla que condueixis l'onada. Uns individus que fan com si subjectessin els aconteixements, la necessitat que tenim de creure que algú sap de què va tot això. Clar, jo em vaig trobar que temes molt importants, que jo en alguna manera intervenia, se solucionaven per una casualitat, perquè el tio no havia vingut, perquè el representant francès no hi era, ostres, que bé, tu. No, esclar, per què? Perquè tenia un amant, no? Perquè això és la petite histoire, algú diria, ja, la petita història de les narices de Cleopatra i la gran història de l'evolució, la història freda, la història dels aconteixements. És veure el creuament d'aquestes dues històries. La política és tot això. La política. Sí, que tots van per lo mateix. Sí, pots canviar de moliner, però de lladre no. Diu el ditxo. I tots van per fer allà una rastinera, tots allà. Vinga allà mal de l'un de l'altre, i llavors tots a sopar junts. I que no hi falti res. Jo crec que la política és bàsicament la ciutat. Ja tot allò que va més amunt ja és més complicat. És a dir, més complicat, és més abstracte, per entendre'ns. La ciutat la pots veure. Si tu ets alcalde de Barcelona, puges a dalt Tibidabo, o no cal, a Collserola, que és on jo vivia quan em van fer alcalde, i la veus tota. I això és molt important. Perquè allò que no es veu no es governa, no sé com dir-te. I crec que la primera regla de la política és ser-hi, és conèixer els racons, no només especular. Que és una de les coses que fa anar malament a l'home. És un rotllo artificial que s'involucra tota la gent que no vol treballar. Al mig d'un camp de blat hi ha molta malherba, perquè pugi bé tot, doncs la política és una malherba d'aquestes. La política és un enganyifa. Home, crec més en la revolució, jo. Encara que no sigui en temps de revolució. Però realment m'ha agradat viure en un procés revolucionari, de veritat. El que passa que, per desgràcia, la història sempre demostra que se'ls carreguen. Avui dia es vol fer molt des del punt de vista individual. No, hi haurà una revolució col·lectiva perquè tothom irà canviant. Jo això no m'ho crec. Crec que no, que es té que entrar i actuar i fer-ho més ràpid.